La UPC de Manresa estrena un punt de vacunació sense cita prèvia per incentivar els universitaris a vacunar-se. L'objectiu és vacunar el màxim d'estudiants per evitar brots i garantir així que es mantingui la presencialitat durant el curs. A les comarques centrals, el 60% dels joves d'aquesta edat ja tenen la pauta completa i l'objectiu és arribar al 90%. Pensem que aquesta generació que avui comença o la que va començar amb la pandèmia va estar presencialment un primer trimestre, el 2019. Van acabar un curs amb una assistència totalment online. Un curs passat, un segon curs, totalment online. Aquest any és un esforç que hem de fer perquè pugui tornar a la presencialitat amb una generació que, si no, podria arribar a un quart curs sense haver pogut aprendre també de la socialització que representa estar a la universitat. I, per tant, és aquest esforç que ens mereixem, que aquests nois, noies, puguin aplicar uns estudis també amb el que és la socialització dintre d'un espai universitari, i la vacuna els ajudarà a poder-ho fer. A més de la UPC, també es crearan punts de vacunació a la FUM Manresa, al campus de Vic i al d'Igualada. A la Catalunya Central, el 40% dels joves d'aquesta franja d'edat no tenen la pauta completa. És el cas del Pol, de 20 anys, que encara té dubtes, però ara mateix es planteja aprofitar l'oportunitat per vacunar-se. Jo no porto cap vacuna de moment, perquè de moment vull veure les conseqüències que porten a llarg plaç, perquè tot té efectes secundaris. I, bueno, però sí que tinc pensat vacunar-me, perquè ja que es fa la immunitat en grup, doncs no estaria més que tothom ho fes. Però, i també és molt bona idea de fer-ho aquí a la universitat, per si algú no ha tingut accés fins ara, doncs que ho tingui més fàcil i pugui fer-ho. Aquest dilluns al matí, de moment, el punt ha tingut molt poca afluència d'estudiants.